Estàs farta d'esperar la persona que sempre arriba tard? Ja t'entenc, ja. Doncs no he vingut pas a justificar-la, però us vinc a explicar la neurociència que hi ha darrere les persones que fan sempre tard. Casualment, dins el nostre cap hi ha diferents coses que ens ajuden a entendre el perquè. Primer de tot tenim l'hipocamp, una part del cervell que, més enllà d'encarregar-se de la memòria, també s'encarrega de percebre el pas del temps a través d'unes neurones específiques, anomenades cèl·lules del temps, que envien senyals sincronitzades com si fossin la busca dels segons d'un rellotge. I així doncs és com el rellotge del nostre cos, que ens informa si trigarem més o menys en realitzar una tasca. Llavors, què passa? Que alteracions en l'hipocamp poden fer que a vegades la percepció del temps no s'assenyeixi a la realitat. També s'ha demostrat que persones amb tipus de personalitat B, dels 4 tipus de personalitat que hi ha, segons algunes teories, tendeixen a tenir una percepció del temps més relaxada. També que com més acostumats o acostumades estem a fer una tasca, més subestimem el temps que necessitarem per fer-la. De vegades et toca esperar a la persona que fa tard, però tu com perceps el temps?